Gràcies, senyor president. Senyories, prioritats. Les prioritats en la gestió d'un govern es veuen clarament plasmades en els pressupostos i en les decisions legislatives que pren. Les modificacions legislatives les coneixem i les coneixen els pensionistes en la reducció pràctica de la seva pensió, com hauran vist aquest mes, i les coneixen els treballadors i treballadores i les persones aturades en la dràstica pèrdua de drets, en la precarització de les garanties laborals i en la pèrdua de poder contractual. Les coneixen els dependents, els funcionaris, etc. etc. Els pressupostos estatals estem a punt de conèixer-los. Suposa que passaran les eleccions a Astúries i Andalusia i aleshores els coneixerem. I en ells es manifestaran clarament les prioritats del govern i esperem que en aquestes prioritats no estiga la despesa militar més enllà de la justa ineludible. La caverna mediàtica del pensament únic ens ven que per avançar, per desenvolupar-nos, per guanyar el futur cal créixer econòmicament. Cal produir més i més, però no per avançar, per poder desenvolupar-nos, per guanyar el futur. Per a nosaltres el que cal és la pau. Per a nosaltres el futur és la pau. No qualsevol desenvolupament o creixement econòmic val, i menys aquell que eix de les crisis amb el desenvolupament militar. I la pau es treballa en tots els àmbits, tots els dies. I una cultura per a la pau també es veu reflectida en els pressupostos. I més quan en aquest moment estem assistint a retallades i més retallades, com anomenava DEAS, als drets dels treballadors i treballadores, a les prestacions dels aturats i aturades, però no se retalla en despesa militar. Per a nosaltres la despesa més inútil dels pressupostos generals de l'Estat. La pau és el futur, un futur que ben aviat dependrà sobretot de la gent que avui és gent jove, gent que a més rep més intensament que la resta de la societat l'impacte de les violències. La nostra joventut no pot ser educada amb la sensació que les armes són necessàries, ineludibles, violència subtil. La nostra joventut no pot ser formada en l'art de matar, disparar, lluitar, ni reduint les seues perspectives d'educació i treball, els seus drets, malgrat les seues capacitats. Igual vostès pensaran que això és ser idealista. Pot ser. Pot ser que vostès pensin que això és utòpic. Pot ser. Però crec que s'ha de dir, i avui més que mai, s'ha de dir. Nosaltres apostem per la cultura del desarmament, una cultura que va estar molt de moda quan la cursa militar entre els dos blocs, el de l'est i el d'occident, lluitaven per veure qui tenia més armament, i que ara sembla que amb la caiguda d'un dels blocs ja no siga necessària. I la cursa continua, i les despeses continuen. Quin futur ens espera d'eixa forma? Quina societat ens espera on encara, en el segle XXI, les curses militars són tan importants i se mengen gran part del pressupost? En un moment on el patiment de molta gent que està vivint la crisi no se pot pal·liar, suposadament per falta de pressupost, però sí que s'atén la despesa ingent que suposa mantindre un exèrcit. Per què no es parla, a banda de parlar d'eurobonos, també d'un exèrcit reduït europeu? Quin sentit té en l'àmbit de la Unió Europea mantindre 15, 25 exèrcits? Quin sentit té? Per què no parlem també d'això? Per què sí una única moneda i no un únic exèrcit que estalviaria moltíssims fons que són valuosos per a invertir en benestar, en dependència, en creació d'ocupació? Per a nosaltres és important això i, a més, una cultura per a la pau. Nosaltres sí que creiem que un món sense exèrcits és possible, perquè les armes estan fetes per a matar, per a ninguna altra cosa. Les armes es dissenyen per a destruir, per a matar. I només tenen aquest objectiu, no en tenen un altre. I nosaltres sí que creiem en un món on no se dissenyen armes per a matar. Nosaltres, si agafem com a referència els pressupostos immediatament anteriors, veurem com, malgrat l'anunci de reducció del pressupost de 2010 en un 6,2%, en la liquidació provisional a 30 de setembre s'havia incrementat en un 9,3% la despesa militar. Els altres ministeris dels quals depèn l'estat del benestar, la felicitat de tots els dies, que diguem nosaltres, és a dir, tindre una feina, tindre uns serveis públics adients com sanitat, educació, tindre uns serveis socials que ajuden a la gent que es cau de la xarxa econòmica, doncs aquests ministeris, per terme mitjà, tenien una reducció del 15%.
Educació, un 8,1, sanitat, un 8,2, serveis socials, un 8,1, l'ajuda oficial al desenvolupament, un 10,9. La prioritat està clara. Mentre els serveis públics baixen per mitjana, els altres ministeris un 15%, la despesa militar puja un 9,3%. I no eren les partides d'un marcat caràcter de servei social, precisament la prioritat d'aquest pressupost. No podem definir-nos com antibel·licistes i destinar una quantia equivalent al 5% del pressupost a despeses militars. I al mateix temps dir que és ineludible retallar en prestacions socials. Nosaltres això no ho entenem, senyories. Ens sembla una paradoxa i un cinisme difícilment suportable. Prioritats. Vostès ara diran que això és demagògic, suposo, com us han dit en el punt anterior, però m'agradaria que pensaren si el poble, si la ciutadania, pensa també que és demagògia. Si la situació és tan greu, si hem de retallar en la vida i en el benestar de les persones, han d'afrontar reduccions de drets i salaris les persones que no han tingut res que veure en l'origen de la crisi, poden entendre que és demagògic uns pressupostos que incrementen la despesa militar, que es compren, per exemple, 8 joguets per mig milió d'euros. Vostès sabien això, senyories? Que 8 fusells de Barrett M95 valen quasi mig milió d'euros. I que són, a més, fusells de mira telescòpica avançadíssima que estan fets per francotiradors. Algú me pot explicar en esta cambra per a què l'exèrcit espanyol necessita fusells de francotiradors? Jo no ho entenc. Mig milió d'euros, senyories. Mig milió d'euros que estarien molt ben invertits en altres partides. La mateixa despesa és una incoherència irracional i lacerant, i més en els temps que corren. Tal vegada no per aquells als quals la inseguretat i l'economia de guerra es generen oportunitats. El sistema patriarcal sempre eix de les crisis muntant alguna guerra. Nosaltres no estem d'acord en això. Nosaltres crec que de la crisi hem d'eixir tots plegats, hem d'eixir amb un esforç públic, hem d'eixir amb la solidaritat dels que més tenen, però no com s'ha eixit sempre, muntant una guerra en alguna part del planeta on menys moleste aquells que la munten. Per això presentem esta PNL, per a veure si les Corts Valencianes, tots plegats, podem manifestar com a prioritat el manteniment de les partides que garanteixen la política per a la felicitat de tots els dies de la majoria i que baixen els pressupostos disminuint en armament, bombes, fusells, avions, armes per a matar a gent. Ras i curt, necessitem paraules descalces i clares, nous pensaments i accions per a desarmar les ments i les mans i per a bastir més i millor eines de pau, per a desaprendre les violències. I no aquesta proposta no és sols pressupostària, no se creguen, senyories, és també una proposta moral, és una proposta ideològica, és una proposta que té, com dic, en la pau l'únic camí. Per a compromís, la pau, com dic, és l'únic camí i la reducció en armament són les pinzellades del quadre de la pau del futur que hem de construir tots plegats. Nosaltres entenem que, a més d'això, no és una proposta impossible. Barack Obama va anunciar en el seu pressupost d'Estats Units d'Amèrica l'exèrcit més poderós del món, una reducció del 20%. Si l'exèrcit més poderós del món pot reduir un 20% en la seva despesa, no creuen vostès, senyories, que l'exèrcit espanyol també ho pot fer? Creuen vostès que ens podem permetre el luxe de mantindre la despesa militar al nivell que la mantenim mentre li diguem que no als treballadors, mentre li diguem que no als desocupats, mentre li diguem que no als dependents, mentre diguem que no a tantes coses? Nosaltres creiem que no. I per això els demanem el suport a esta proposta política, ideològica i moral. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, senyor president. Senyor Peral, anem a veure. Mire, cree el ladrón que todo es de su condición, diu un refrany espanyol. No s'ho prenguen, lo de ladrón, en sentit literal, que en este cas no va per això, però això de que la cambra siga el seu escenari particular amb Canal 9 a més gravant-los és cosa de vostès, no és nostra. Jo sí que crec que a esta cambra li preocupa la despesa militar de l'estat espanyol, perquè li recorde que formem part de l'estat espanyol i li recorde que vostè està així representant la sobirania popular valenciana, que té algo que dir en això també. I quan vostè me diu que no li ha de preocupar per a esta cambra, quan totes les PNLs que vostès van dur al ple durant l'any 2011
fins a les eleccions generals, totes, instaven al govern d'Espanya a fer alguna cosa, senyor Peral. Bueno, me té igual, però al Consell perquè n'insta el govern d'Espanya, però no era matèria, no era competència pròpia. Vostè a mi m'ha dit que això és una qüestió del Congrés dels Diputats i que vaig allí i ho presenta allí. I vostès durant l'any passat totes les iniciatives instaven per a que algo que no era competència nostra se fera en la seva estratègia de rearli a Zapatero. I ara me diu vostè que no va a votar esta PNL per culpa de Zapatero també, que jo no sé este home encara quantes batalles té que donar després de mort, políticament parlant, no? I diu que, a més, que és que esta PNL té moltes implicacions amb la nostra indústria. Mire, m'alegre que parli d'implicacions. Quan vostè parla d'implicacions, potser s'està referint a les implicacions que té el ministre de Defensa, el senyor Pedro Morenés, amb la indústria armamentística? Pot ser que se referisca a aquestes implicacions? Pot ser que se referisca a que ha sigut president en Espanya del segon major productor mundial de missils, MBDA, que va vendre en 2010 més de 20.000 missils antivaixell, antitanque, per a helicòptero, a països tan qüestionables com Brunei, Índia, Líbano, Indonèsia, Marroc, Oman, Qatar, Aràbia Saudí o Emirats Àrabs Units? Se refereix a aquestes implicacions? Se refereix a que Morenés ha sigut conseller o representant des d'agost de 2005 fins a octubre de 2011 de l'empresa saragossana Instalaza, productora de bombes Raïm, que van ser prohibides en juliol de 2008 i Gaddafi va llançar sobre Misrata bombes de Raïm d'aquestes MAT-120 fabricades per aquesta empresa i venudes al dictador libi poc abans de ser prohibides? Vol dir això quan parla d'implicacions? Vol dir que són les implicacions del ministre de Defensa amb aquesta empresa quan li va demandar al govern espanyol per 40 milions d'euros per el lucre cessant al no tindre possibilitat de vendre les seues destructives bombes a països com Líbia? És per el nomenament de Morenés com a ministre de Defensa la seva relació amb Segur Ibèrica que amb diners públics i armes cedides per defensa dona seguretat privada als atuners que operen aigües somalies? Són aquestes les implicacions de les que vostè parla? Quan parla dels interessos de la indústria, se refereix a que l'ID+D militar és una partida que també que és molt controvertida perquè un 80% de l'ID+D militar, 770 milions d'euros, en 2011 prové del Ministeri d'Indústria en forma de crèdits blancs al 0%, com deia abans el senyor Torró, a la indústria militar? Se refereix a aquestes implicacions? Se refereix a que algun exemple com que la despesa per a gasos lacrimògens i bombes de fum per a la Guàrdia Civil ha passat de 143.750 euros en 2011. El 31 de desembre de 2011 es publicità un contracte per valor de 1.488.000 euros, una pujada del 339%. És d'aquestes implicacions de les que parla, per cert. Gasos lacrimògens i bombes per a la Guàrdia Civil. No sé si van fortes la relació, espero que no tinga res a veure. Mire, senyor Peral, esta PNL és més que adient. En un moment on vostès estan passant la tisora i la gent està passant-ho mal perquè vostès estan intentant afrontar la crisi retallant aquells que no tenen cap responsabilitat. Mentre que els que fan el gran negoci en la indústria armamentística i que són quatre i alguns molt implicats, com el ministre que li acaba de llegir, segueixen fent l'agost a costa de gastar-se els diners de tots els contribuents en armes per a matar. I aleshores nosaltres diguem que és el millor moment per a fer-ho, perquè és ara quan s'ha fet la reforma laboral, és ara quan s'està retallant de manera inmisericorde. I per què el 20%? Doncs mire, per analogia, en l'exèrcit més poderós del món, com li explicava des, que s'han de sentir les notícies i s'ha d'estar a l'actualitat del que passa en el món quan uno se senta en una bancada com se senta vostè. I per tant, per analogia, i perquè ho he explicat en la meva primera intervenció, si ho pot fer l'exèrcit més poderós del món, ho podem fer nosaltres. Si s'ha de fer moralment sempre, per l'explicació que he donat a des, en temps de crisi, quan s'està retallant, i acaba, senyor president, en qüestions vitals de les persones, les armes que només serveixen per a matar, crec que són les primeres candidates a ser retallades. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies.